Bona tarda, poble. Aquestes eleccions que comencen d'aquí 4 dies veurem com des de les televisions nacional espanyoles ens parlen de que no pot ser que Catalunya tingui el cupo vasco, perquè si no és fer una diferència entre els espanyols. El debat serà aquí, referèndum no, referèndum sí, històries barates perquè no es farà res, ni una cosa ni l'altra. Però hi ha un debat que no treu cap polític català, ni cap espanyol. El cupo basc és una cosa, però hi ha una cosa que es diu que no existeix, que és el cupo madrileny. Resulta que els pressupostos de cada any a Madrid se li adjunten més diners i més projectes que, per exemple, que a Catalunya. A Catalunya cada any s'aproven els pressupostos a Madrid amb el vistiplau del polític català perquè cada any els pressupostos de Madrid vers Catalunya són millors. Cada any són millors. Venen una porrada de milions. Al final agafem un 30, un 27, un 40% de lo pressupostat. Això és saltar-se la llei. L'estat espanyol se la salta cada any, perquè la sacrosanta llei diu que la primera llei de l'estat sempre és la dels pressupostos, que és la més important. Resulta que cada any se la salten, però tu no te la pots saltar. Bé, per què dic que el cupo madrileny ningú en parla? Només hauríem de mirar els últims anys. Quants milions se li han adjudicat de més a Madrid i quants de menys, per exemple, a Catalunya. Deixem el País Basc. Ells ja tenen el seu, s'ho guanyen, perquè en saben. Catalunya no. La pregunta és, veureu com aquest debat no surt per cap televisió, per cap mitjà. Tampoc el traurà el polític català, perquè és tota una funció. Sabeu que jo sempre dic que aquí cada un té el seu paper. Hi ha un que fan d'independents, els altres fan de nacional amb Z majúscula, els altres fan de mig que sí, mig que no. Això és un paper que s'ho reparteixen entre tots. I l'estat espanyol sempre busca gent nova, quan un es castiga, quan un està gastat, se'n busquen un altre. Ho dic perquè això del cupo i tot això, fixeu-vos bé com no hi ha cap polític que ho tregui. Visca Catalunya!